Avui us porto un llibre de Roald Dahl, Les bruixes, que està editat en català per Estrella Polar i en castellà per l'editorial Alfaguara. Roald Dahl va ser un escriptor molt prolífic, va escriure llibres per nens i nenes, per joves i també per adults, tot i que és més conegut per la seva literatura juvenil que per la d'adults. Era un home molt irònic, molt divertit, molt punyent, que sempre deia que per capturar l'atenció dels seus lectors, dels nens i nenes, s'estimava més exagerar molt els personatges i fer els bons molt bons i els dolents molt dolents. També deia que es volia posar al costat dels nens i per tant els seus personatges dolents solen ser els adults, cosa que li va valdre que en el seu país d'origen, Anglaterra, no fos gaire estimats pels pares i mares, però sí pels lectors i lectores petits. Les bruixes és un llibre genial, és un llibre divertidíssim, molt imaginatiu, en el qual les bruixes no són senyores vestides de negre amb barrets molt alts, sinó que són senyores normals i corrents que costa molt distingir-les de les altres dones. El llibre parla de com una àvia i el seu net, que van de vacances a Anglaterra, es troben inesperadament en una reunió de bruixes. Malauradament, les bruixes descobreixen el net i el transformen en un ratolí, i a partir d'aquí l'àvia i el net ratolí i un altre amic del net, que també ha estat convertit en ratolí, se les han d'ingeniar per poder eliminar totes les bruixes d'Anglaterra de manera que no puguin fer més mal als nens. És un llibre molt divertit.